Gairebé 300 accions preveu el Pla Municipal de Família 2013-2016, que s'ha presentat durant el plenari d'aquest mes de desembre. El pla, dissenyat des de la transversalitat, contempla quatre línies estratègiques: la promoció d'una major participació de les famílies a la ciutat, el suport a la diversitat de grups familiars, l'impuls de programes de suport a les competències parentals i educatives i la millora de les condicions de vida de les famílies. Aquest pla posa l'accent en l'impacte que estan patint les famílies com a conseqüència de la crisi econòmica i en els canvis en els models de família experimentats en les darreres dècades. Tot el pla està impregnat, i això sí que el diferencia molt del pla anterior, per tot el que és la situació en què estan vivint les famílies avui en dia, és a dir, tota aquesta crisi, que és una de les més fortes que trobem, han colpejat les famílies d'una manera molt forta, i per tant doncs, és lògic que aquest pla de família estigui banyat, impregnat de l'afrontament de tota aquesta situació. Així, per exemple, es preveuen accions concretes per conciliar la vida familiar i laboral, per pal·liar la sobrecàrrega en famílies amb necessitats de suport i mesures per prevenir els efectes dels desnonaments i de la desocupació.